Telefònica us ofereix aquest espai. Actel és una cooperativa de segon grau format per 121 cooperatives del sector agrari amb el qual comercialitzem la fruita i els cereals, els subministres i les assegurances de tots els associats del grup. Fa 26 anys, Actel va decidir unir-se perquè considerem que la unió fa la força per desenvolupar conjuntament els seus projectes. Nosaltres estem representant a aproximadament unes 11.000 famílies i som líders en fruita. Tenim una capacitat de confecció de 500.000 quilos dia que estem exportant a tot el món. Estem posicionats a tots els mercats, ens venen a visitar de tot el món per veure una mica de quina manera ens estem adaptant a les necessitats actuals del mercat. El nostre futur està en consolidar les nostres produccions i continuar sent un referent al mercat en els quals ens desenvolupem. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.